Estem amb Antoni Aro, president de l'Esbar Vila d'Esplugues. Toni, avui en el marc en protesta de la Fira d'Entitats del nostre poble, com està succeint la jornada, com està present l'Esbar en aquesta fira? Bé, després d'uns quants anys de no poder ser, afortunat que ens coincidia sempre amb la trobada d'Esbar a Montserrat, aquest any ens omple de satisfacció potser poder estar aquí a la Fira d'Entitats d'Esplugues, veient que és una gran jornada amb una gran assistència de públic i on podem mostrar les nostres activitats més recents i més antigues de cara a tota la ciutadania que estigui interessada en consultar-la. I ens parlaves de les vostres activitats que poden avui la gent d'Esplugues conèixer-vos una miqueta més. Quina ha estat l'activitat més recent o la més important que heu fet? Bé, la més recent, per la seva envergadura i també per la gran implicació que l'hem tingut amb ella, ha sigut el gran espectacle La llegenda de Sant Jordi, que es va dur a terme el 28 d'abril d'enguany, amb un gran èxit de públic i de crítiques, i fins i tot tenint en compte que vam haver de fer un canvi d'ubicació d'última hora perquè el temps era molt inestable per la pluja i tal. I hem rebut nombroses crítiques positives i realment ens ha omplert de satisfacció el resultat. Hi va haver molt de públic allà a l'espectacle. Penseu que vam tindre que lluitar amb un canvi d'ubicació, amb un pont, que sempre és una cosa que ens pot mancar públic, i després amb una certa improvisació pel canvi d'ubicació, i això ens va comportar un esforç suplementari, però bueno, molt satisfets, realment molt satisfets. I quines són les properes activitats o ballades que teniu previstes? Bé, en breu, el 19 de maig, tindrem el nostre festival de dansa d'Esplugues, que enguany, si no erro, és el 13è, i quasi bé empalmant això el mes següent, donat que l'Esbar en els últims temps ha crescut de manera important, sobretot amb la secció d'infantils, i per tal de donar-los protagonisme també farem el Festival de Dansa Infantil, que el farem el 16 de juny, i tot empalmant amb això anirem al tercer Festival Internacional de Dansa, que es durà a terme a Ribes de Freser, on també vam deixar l'any passat una gran empremta i on el nom d'Esplugues encara ressona positivament.